Avui celebrem la Diada Nacional de Catalunya i ho fem arreu on Catalunya és present. Perquè visquem on visquem, siguem on siguem, l'11 de setembre és la nostra diada. Com segurament sabeu, conec molt bé, de primera mà, el que és ser una catalana a l'exterior, perquè he viscut pràcticament 10 anys fora del nostre país. Tenim una Catalunya exterior potent i diversa, amb una mirada i un talent que formen part de la intel·ligència col·lectiva del país. De fet, la Catalunya d'avui no s'entén sense la fortalesa de la seva diàspora. Us ho he dit en diverses ocasions, però deixeu-me insistir-hi un cop més. Sou una prioritat per a aquest govern i especialment pel departament que encapçalo. Volem construir una relació sòlida i fluida amb vosaltres, treballar plegats per oferir-vos més i millors serveis. I en això, justament, hem començat a treballar en aquests primers 100 dies de govern. Hem creat la Direcció General de la Catalunya Exterior i també hem creat el Consell de la Catalunya Exterior, que és precisament un òrgan de consulta i participació dels catalans que viuen fora. I hem posat en marxa el procés perquè us pugueu vacunar a Catalunya si ho necessiteu. En aquest cas, una campanya que hem iniciat amb el Departament de Salut. L'11 de setembre d'enguany també commemora els 50 anys de l'himne de Pau Casals davant de Nacions Unides, els 50 anys de l'històric discurs que va pronunciar en la seu d'aquesta institució quan li donaven la medalla per la pau. Tots recordem el cèlebre I'm a Catalan, però també els anys de l'exili de Casals, sobretot ara que fa massa temps que això torna a ser una realitat present entre nosaltres. Aquesta situació no es pot allargar més. L'Estat hi ha de posar fi. El Consell d'Europa ha enviat un missatge clar que el govern espanyol ha de respectar. L'informe del Consell d'Europa és una victòria política important i demana, entre d'altres, alliberar els presos polítics, retirar les demandes d'extradició als exiliats, abandonar els processos oberts contra els funcionaris que van participar en el referèndum de l'1 d'octubre o modificar els delictes de rebel·lió i sedició. Aquestes són algunes de les 6 recomanacions del Consell d'Europa. Però fins ara, el govern espanyol només n'ha complert una: l'indult als presos polítics que enguany, per primera vegada en 3 anys, podran celebrar la Diada en llibertat. Ara és l'hora de permetre que retorni el president Puigdemont i la resta d'exiliats. És l'hora de que els representants polítics, els servidors públics i la societat civil puguem exercim llibertat sense ingerències de l'Estat. I és l'hora també que puguem decidir democràticament el nostre futur com a país de pau que sempre busca el diàleg i com ja han fet Escòcia o el Quebec. Treballem incansablement per aconseguir-ho, perquè com va dir el mestre Pau Casals, seria massa còmode abstenir-se de prendre posició contra les injustícies. Us desitjo una molt bona Diada Nacional de Catalunya.